hora tanta, us aneu acomodant, que d'aquí molt en breu començarem la xerrada d'avui. Bé, el dijous, dia 17, vaig conèixer a la Marta Carrera i el Roger Bernat en la concentració que van fer en aquest vestíbul, i a continuació de la concentració van fer una intervenció, una xerrada sobre la situació que ens havia portat a les retallades d'avui a la sanitat. Em va encantar el coneixement que tenen de la gestió de la sanitat i també el seu posicionament a favor d'una gestió pública de la sanitat i una crítica molt forta contra la gestió privada de la sanitat. Jo vaig quedar encantat de la seva intervenció i com que vam veure que va ser sumament molt interessant, en el dia d'avui tornem a tindre aquí a la Marta Carrera, que parlarà sobre la medicalització i la indústria farmacèutica, i després el Roger Bernat, que parlarà del model català de la sanitat. Pues ara li dono la paraula a la Marta Carrera. Doncs moltes gràcies per convidar-nos a estar aquí una altra vegada. I jo el que volia començar, recordar quan el senyor Boi Ruiz va dir que la salut era una cosa privada de cadascú, es va descuidar de dir que prenent algun medicament estava ja garantida la salut. I llavors, això és el que jo vull criticar. Vull criticar aquest concepte de salut. Un concepte que, a més d'utilitzar la salut per vendre-la com una mercaderia, per fer un benefici, doncs ens fa a nosaltres col·laborar, perquè amb les medicines nosaltres ens posem el nostre cos i la nostra salut, en definitiva. I què es vol dir això d'una medicalització? Vol dir que a vegades, moltes vegades, en el tipus de medicina que nosaltres estem acostumats a rebre i a veure representada a les mitjans de comunicació, es fa intervencions mèdiques, es donen medicaments que no són necessaris. I aquestes intervencions podrien molt bé estalviar-se. Això és el que volem dir per medicalització. I al mateix temps que podrien estalviar-se, el fer tota aquesta feina de donar medicaments, de fer exploracions, serveix perquè nosaltres oblidem d'altres components de la salut que són determinants d'aquestes malalties moltes vegades, com són determinants de l'alimentació, determinants socials, determinants econòmics i determinants polítics. I aleshores nosaltres pensem que anem a fer una cura, anem a procurar per la nostra salut anant al metge i rebent una medicació, un tractament o una exploració, etc. I per veure-ho més clar, hi ha alguns exemples que són particularment interessants. Per exemple, un és el de que no solament ens mediquem amb excés, sinó que la cultura o aparentment, entre cometes, ciència, moltes vegades es dedica a crear malalties. I això passa, per exemple, amb les dones quan som grans i arribem a la menopausa. O sigui, la menopausa ja és una malaltia i, a més, que requereix un tractament. Després de bastants anys de fer aquest tractament amb hormones, finalment unes investigadores americanes van poder fer un estudi amb molt de pacients i van poder demostrar que aquest era un tractament perjudicial, que en alguns casos encara era capaç de produir alteracions importants en el cor, en els vasos, càncer, i que aquest tractament només podia ser administrat en casos molt especials i indicats. Doncs bé, en el nostre país, encara no fa massa temps, s'han fet cartes a la premsa o articles a la premsa recomanant que les dones necessitem un tractament. O se fan
es fan algunes convencions al salón de la menopausia para que les mujeres facin teràpies alternatives però també medicaments. Doncs això és una manera de com es construeix aquesta medicalització i com nosaltres anem confiant cada vegada més en una pastilleta. Hi ha d'altres exemples que són, a més, potser més recents i que són els exemples de les vacunes. I un dels exemples recents és el de la vacuna del virus del papil·loma, que és causant de càncer a nivell del cèrvix uterí. En el nostre país es va aprovar l'administració d'aquesta vacuna per als agents de l'administració pública, una vacuna que és molt cara i que realment sí que pot ser que és una vacuna que impedeix que el virus del papil·loma es desenvolupi, però que si en el nostre país hi hagués una incidència molt elevada d'aquest tipus de càncer, tindria un rendiment, però la incidència en el nostre país justament és molt baixa. I l'administració d'aquesta vacuna no vol dir que no s'hagin de continuar mantenint totes les altres mesures que la salut reproductiva recomana. És a dir, que la vacuna del virus del papil·loma, en el cas que hi hagi una infecció per al virus del papil·loma, doncs pot servir per que aquesta persona no desenvolupi el càncer. Aquesta infecció en el nostre país és bastant cara, però aquesta persona no pot deixar de fer tota la resta de proves o la resta de conducta preventiva de la resta d'infeccions o de la resta de problemes que amb la reproducció pot arribar a tenir. Es calcula que si la incidència d'aquest càncer a Espanya és d'un 1 o un 2 per 100.000, doncs la prevenció d'un sol cas de càncer s'eleva a una quantitat enorme, gairebé de 7 milions d'euros per prevenir un d'aquests casos. Quan, doncs, amb les mesures preventives per tota la resta d'infeccions i malalties ginecològiques es podria previndre perfectament la infecció per al virus del papil·loma. Vull dir, per exemple, el preservatiu, que és la mesura més barata i la que prevendria aquest tipus d'infecció i tots els altres que poden agafar-se per contacte, per transmissió sexual. D'altres efectes que alguns altres medicaments tenen en el nostre país. Un dels medicaments que és més emprat al nostre país són els medicaments antidepressius. I tant és així que a Catalunya, en l'any 2008, era potser l'apartat més alt de la factura farmacèutica. I sabem que són medicaments efectius per la depressió, sabem que les dones tenen una propensió al doble que els homes a tenir aquest problema depressiu. També sabem que la depressió es preveu que sigui en l'any 2020 una de les malalties més freqüents, o sigui, si no la més freqüent, però el que s'ha demostrat en el nostre país és que de cada 10 persones que van al consultori i reben una recepta de medicaments antidepressius, doncs 8,5 són dones i 1,5 és un home. Això no és la proporció real. La proporció real hauria de ser el doble de dones que d'homes. Això què vol dir? Que a més de que hi ha una tendència a medicalitzar, a no escoltar, quan el millor que falta és atendre en paraules, no? Perquè fins ara, tot i que no hi havia retallades, tampoc hi havia una atenció psicològica correcta, doncs que hi ha una facilitat
a medicalitzar, i a medicalitzar sobretot a les dones, perquè tenen una sèrie de símptomes que, bueno, ara potser no és el moment, però que clar, les dones acostumen a anar al metge per dolor i bueno, s'ha d'investigar, no?, què representa aquest dolor, i això doncs porta una feina que potser no hi ha temps per fer-la i és molt més fàcil medicalitzar. I amb tot això s'ha anat creant una facilitat per la indústria per poder vendre els seus productes i llavors al mateix temps doncs donar formació als metges. Gran part de la formació que reben els metges, que rebem després de sortir de la facultat, doncs el percentatge més gran, més del 90%, està pagada per la indústria farmacèutica. Aquesta formació, naturalment, no és neutra. O sigui, si són els que paguen, el més fàcil és que el que ensenyen tingui alguna cosa a veure amb el que després es recepta. En el nostre país, la indústria farmacèutica, ja s'ha dit moltes vegades, ha tingut uns beneficis molt més alts dels que corresponen per el nombre de medicaments que prenem. O sigui, no som el país que més medicaments prenem d'Europa, però sí que som dels que més gasten, perquè el preu és molt alt. Hi ha hagut un aprofitament d'això. I hi ha hagut aprofitament no sols del que és referent a les pastilles, sinó que també de la indústria tècnica sanitària, o sigui, dels aparells. I com a exemple, doncs, de la mala gestió i de lo car que és tenir una sanitat pública mal administrada, hi ha, per exemple, tot el que s'ha fet amb el cribatge del càncer de pit. És important, doncs, que saber que hi ha el càncer de pit, que hi ha una probabilitat. És important, doncs, l'estudi d'aquesta malaltia, però, per exemple, s'ha vist que a Galícia porten 15 anys, o portaven en l'any que es va fer l'estudi, portaven 15 anys amb el triatge de les pacients que anaven a fer-se les mamografies per càncer de pit. En 15 anys havien diagnosticat per aquest sistema a prop de 3.000 pacients, quan a Galícia cada any se'n diagnostiquen 1.000. Què és el que passa? Que les pacients no acudien a fer-se la mamografia. Per què? Doncs perquè aquí hi havia ja una desconnexió entre el que és sanitat pública, que era la que tenia l'obligació o tenia el seu a mà a fer les mamografies, en el que és l'assistència primària. Amb aquesta desconnexió aconseguien que els pacients no arribessin o que no fossin, el seu metge de capçalera no sapigués si s'havien fet la mamografia o no i quins eren els resultats. O sigui que sembla que per implementar aquestes mesures de detecció que fan servir aparells que són cars i que es van estenent per tot el territori, hi ha un interès en fer proves que siguin o no siguin després valorades, siguin o no siguin ben implementades, es van mantenint, no? O sigui que priva l'interès. I bé,